I durant aquesta hora de xerrada, jo ho faré en català, però sí que us demano doncs, que interrompeu sense problema. Sí? De acuerdo? Si alguien no entiende lo que estoy hablando, yo creo que, bueno, pues podemos seguir bien. Bien, entonces, bueno, el título que me han... Ui, el títol que m'han donat per aquesta xerrada, el repte de donar sentit en el cos. Jo crec que aquest títol, no?, doncs el deveu tenir. I després em parlen del paradigma científico-mèdic i l'experiència religiosa. Per començar, aquest tema, òbviament, és un tema d'una amplitud inabastable, però doncs, intentarem en aquesta hora intentaré donar-vos algunes pistes del que em sembla que són qüestions candents que tenen a veure precisament doncs, amb aquest donar sentit i ja que en el títol doncs, m'ho heu demanat i amb molt de gust puc fer apunts sobre aquesta experiència religiosa, crec que ho espereu avui també, no? Que sigui, tot i que el màster directament no ha tractat aquesta qüestió, si ho entenc bé, però avui espereu que també pugui tocar una mica aquesta dimensió, que també és una dimensió antropològica, tot i que hi ha antropologies contemporànies i no només contemporànies, sinó al llarg de tota la història, doncs que d'això que diem experiència transcendent o obertura de la dimensió antropològica bàsica, doncs s'ho miren amb un cert escepticisme o amb una franca desconfiança i tenen motius també per fer-ho. Per tant, emmarcaré la xerrada doncs, tal com m'han demanat en aquest títol, tal com l'he entès, i m'agradaria començar recordant algunes de les nocions que ens han arribat a la cultura occidental, ara recentment, des d'una tradició mil·lenària, que és la medicina tradicional xinesa, i que primer pregunto algú d'aquí la coneix, la medicina tradicional xinesa, o... Sí? Si feu així una mica, em situo sí, una mica. Va, una mica. Doncs aquesta medicina tradicional xinesa, com molts sabeu, es basa en parlar del cos i de l'energia corporal com aquella que circula per una sèrie de canals que són invisibles als ulls, però que són capaços de dialogar-hi amb aquests canals i que s'anomenen meridians. I aquests meridians es corresponen a 5 parelles d'òrgans, que ara no hi entraré en detall, però aquests òrgans yin i yang, i després n'hi ha 2, que és un que passa per davant del cos i l'altre per darrere. Això farien els 12 meridians bàsics en què es distribueix la corporeïtat en la seva dimensió, no només més subtil i que ens importa quan ens dediquem a fer un cap de setmana de meditació a la muntanya, sinó la que ens importa per la salut quotidiana i pel dia a dia en aquesta tradició, doncs, a diverses vegades mil·lenària. Ho anomeno perquè ara m'agradarà anomenar-vos la relació que en aquesta medicina tradicional xinesa s'estableix entre aquests parells d'òrgans i el que anomenem dimensions emocionals. I ja veureu per què començo d'aquesta manera. Segons aquesta medicina, hi ha una emoció bàsica que correspon a cada una d'aquestes parelles d'òrgans. I començaré doncs, amb el fetge. Al fetge li correspon l'emoció de la ira o de la frustració, de la nuig. Nosaltres no som xinesos, però aquestes expressions populars que recull la nostra llengua, tant en català com en castellà, una persona que és molt flemàtica, no? Que no s'enutja ni s'ira mai, li diem aquesta persona no farà pedres al fetge. No. I una altra, que s'encolaritza amb molta facilitat, treure el fetge per la boca. Que aquestes dues expressions catalanes les coneixem bé. Nosaltres a la nostra medicina contemporània, la biomedicina, aquest paradigma científico-mèdic, no parlem d'emocions associades a òrgans, però nosaltres pertanyem a una cultura doncs, que té uns quants anys més que el paradigma mèdico-científic. I per tant, tenim vives encara entre nosaltres expressions doncs, que sembla que fan referència o bé a que en els milers d'anys dels avantpassats, els xinesos, i els catalans doncs, es van trobar i van parlar, o que potser els catalans, o els pre-pre-pre, doncs, també van arribar a les mateixes conclusions que aquesta medicina xinesa té tipificades d'una forma doncs, molt clara. Continuem pels òrgans. Passem als pulmons. Els pulmons, segons la medicina tradicional xinesa, els correspon l'emoció de la tristesa. Nosaltres no som xinesos, però tenim un període històric anomenat romanticisme, on hi ha una sèrie d'autors que doncs, es dediquen a glossar el personatge principal amb tuberculosi, perquè era una malaltia molt estesa a l'època. I aquest personatge amb tuberculosi, que té els pulmons afectats, és un personatge lànguid, és un personatge melangiós, i és un personatge que evoca en tot l'emoció base doncs, que la medicina tradicional xinesa ens associa en els pulmons. Ja en tenim 2. El tercer, l'estómac. L'estómac, segons els xinesos, està associat a la preocupació, a l'angoixa. Això és distint que la frustració o l'enuig. No? L'emoció és l'enuig, la frustració, la ira. Una altra molt distinta és l'angoixa, la preocupació, l'ansietat.
Doncs aquesta és la que la medicina tradicional xinesa associa a l'estómac, i doncs nosaltres parlem d'úlceres d'estómac precisament quan les persones doncs tenen una tipologia doncs que inclou aquest neguit doncs amb un grau més elevat que la resta normalment de persones. Ja en tenim tres. El quart serà el cor. El cor, segons la medicina tradicional xinesa, se li associa a l'eufòria, però em diria, home, això està molt bé, les altres eren emocions més o menys negatives, però l'eufòria és bona. Doncs segons els xinesos no, perquè ells, ja ho sabeu que el món oriental és una mica més plomàtic que nosaltres. Això d'anar com una moto tot el dia no els sembla gaire bo per la salut. I per tant, l'eufòria, entesa com l'excitació, la consideren patològica dintre de les emocions negatives i s'associa amb el cor. Doncs bé, nosaltres en la medicina, aquest paradigma científico-mèdic, també hem parlat d'aquesta tipologia tipus A, que és l'executiu agressiu, no? Per dir-ho de pressa, i també es correspon doncs, a una acceleració exagerada. No és el mateix que la preocupació, no és el mateix que la ira, però vol dir doncs, un fer anar masses boles de billar, potser simultàniament. I aquesta acceleració, que va junt amb un to vital doncs, més alt, resulta que també l'hem associat a una patologia coronària o cardíaca en aquest cas. I el que de l'última, que jo fins abans d'ahir, aquest últim, sabia la correspondència xinesa, però no havia trobat correspondència catalana. I ara fa dos dies me la van donar, o sigui que avui teniu la primícia. Això va ser que els xinesos, els ronyons, associen a la por. I jo pensava, nosaltres això no sé, no trobava cap expressió. I que fa dos dies em van dir, sí home, que nosaltres diem guardar-se els ronyons. No? Quan una persona ha de vigilar alguna cosa que penses, cuidado, aquí vés amb compte, guarda't els ronyons. No? Aquest guardar-se els ronyons doncs, també pot ser una frase catalana que ens ajuda a fer el pont amb aquesta tipificació xinesa doncs, tan ben feta. Bé, doncs sembla que amb aquesta introducció estigui preparant el terreny per algunes nocions que en puguem anomenar de psicosomàtica, no? Perquè clar, hem parlat de la part psíquica del món de les emocions i aquesta correspondència tan clara amb la part somàtica. I per tant, semblaria doncs, que aquí ja tenim com plantejat el tema per poder discutir-lo a nivell d'aquesta associació entre el psiquisme i el soma.